Jo me reafirmo en el que vàrem dir ja a la mateixa World Travel Martes sense conèixer aquestes perilloses i lamentables declaracions. No? Estan jugant en sopar de milers de ciutadans perquè ni tan sols tenen clar la importància del sector turístic, que el govern de les Illes Balears, per dir per Francina Armengol, hi hagi diferents criteris referent a la principal indústria d'aquesta comunitat indica el desgavell, el caos i la desconnexió de Francina Armengol en la realitat i en la necessitat d'aquestes illes. No se pot governar una comunitat si tan sols és incapaç de governar un mateix govern, valgui la redundància, o que hi hagi un mateix criteri en el govern o en el Consell. A més, en el Consell se va produir un fet que és preocupant i és que se va mentir. La mateixa periodista va confirmar aquestes lamentables declaracions i la resposta del conseller de Turisme, en lloc de dimitir, demanar disculpes i rectificar la seva directora general, va ser atacar. I ha sortit a atacar el Partit Popular, però és que també ha sortit a atacar el sector turístic que va criticar aquestes declaracions. Tenim un govern amb un tits autoritaris que no suporta la crítica, que no suporta l'oposició, que entén l'oposició com a deslleialtat a la pròpia comunitat. I això és molt perillós, i això fa un flac favor a la democràcia. Per tant, jo me reafirm en les paraules de Llorenç Galmés, del nostre portaveu en el Consell de Mallorca, i exigim a Catalina Cladera que cessi immediatament a Andreu Serra, a la directora insular, i també exigim a Francina Armengol que surti a demanar disculpes per aquestes lamentables declaracions.